El repte al nostre territori a l'estiu, en aquest cas a Centelles, és poder aconseguir que infants i joves i indirectament famílies puguin accedir a tots els recursos que oferim com a Ajuntament i en aquest cas com a municipi d'una manera inclusiva i sobretot des d'una perspectiva interseccional. La nostra motivació principalment quan vam rebre la informació i la convocatòria va ser poder tenir eines per aconseguir que tots aquests infants i tots aquests joves poguessin accedir a tots aquests recursos d'una forma més equitativa i d'una forma que nosaltres amb ells tinguéssim aquesta comunicació més sòlida perquè poguessin gaudir de l'estiu i sobretot que ells en siguin els protagonistes. M'imagino l'estiu del futur a Centelles on sobretot aquests infants i aquests joves i les joves siguin els protagonistes de l'estiu, que no només nosaltres des de l'Ajuntament siguem els que organitzem i coordinem aquests serveis, sinó que ells en siguin partíceps i per tant siguin els protagonistes del seu estiu perquè al final només des del lleure es poden assolir uns criteris i uns coneixements que en aquest cas moltes vegades durant el recorregut educatiu a les escoles aquestes capacitats socials no les adquireixes igual que en un esplai o en un casal d'estiu o en unes colònies.